Bé, anem a veure com ripejar, com extreure els arxius d'àudio d'un CD. El primer que farem és posar el CD amb el lector de CDs intern o l'extern o el que tinguem, carregar-lo, i automàticament el que ens farà el programa és llegir-ho. Ara l'acabo de posar, veiem que ja l'ha llegit, vol posar en marxa i jo ara no vull que em soni, per tant el que faig és apagar-lo perquè no em soni, i veiem que aquí ja tinc una llista de totes les cançons del CD. En principi te les marca totes perquè això vol dir quines podem extreure del disc o quines volem no extreure. Si les traiem, ara per exemple aquestes 4 no les extrauria, però ara ho farem amb totes. Coses importants: la carpeta de sortida. Aquí veiem que per exemple me va a parar en un lloc que jo no vull, per tant aniríem a examinar, i jo el voldria per exemple dintre de l'escriptori, crearia una carpeta i diria doncs CD nou per extreure, per exemple. Li donaria aquí, obriria, seleccionaria la carpeta, i ara que ja tinc la carpeta seleccionada, quan li digui extreure ja m'ho posaria en aquella carpeta. Una altra cosa important, el format de sortida. Ho pots treure bé amb MP3, amb Opus, OGG, WAV, FLA, AIF, amb molts tipus d'arxius. Normalment els més importants són MP3, WAV i WMA. Per tant, anem a fer-ho amb MP3, que són els que pesen menys en principi. Li donem a extreure i veurem que ja ho està fent. No tarda gaire, veiem que totes les peces aquestes després me les convertirà i me les posarà en una carpeta que he creat jo a l'escriptori que es diu CD nou per extreure. Una vegada hagi acabat, podrem obrir la carpeta i veurem que tenim totes les peces allí extretes en format MP3. Bé, no continuo perquè no necessito fer-ho, no és res més que això.